Hola, senyor Woodward. No sé si llegirà aquest missatge, però volia parlar amb vostè. Com has aconseguit el meu correu? Això no està bé. Qui ets? És una llarga història, però no tinc males intencions. Només volia parlar amb vostè. No m'agrada que la gent em busqui. Vull la meva privacitat. No el molestaré si no vol, però volia preguntar-li alguna cosa. Dóna'm el correu de la persona que et va passar el meu correu. No puc. Vinga, no passa res. He dit que no és correcte. Molt bé, ho respecto. Com és la vida de ser famós? No val res. Tothom et mira, però ningú et veu de veritat. Home, ha de tenir alguna cosa bona. Pot ser els diners, però ja veus, només em serveixen per veure. Última hora, Woodward és alcohòlic. Per què no m'ho havies dit? Ho acabo de veure a la televisió. No és fàcil parlar d'això. Entenc, la meva mare va morir electrocutada a la dutxa. Ho sento molt, Alexia. Tens algun animal? Tenia un gat, però va morir. Ho sento. Com es deia? Smith. Un gat? És preciós! Gràcies per aquest meravellós regal. Ho vaig deduir. Ostres, Alexia, ho sento molt. Te prometo que no tornarà a passar. Mai més m'oblidaré del teu aniversari. Estic rovellat ja. Estic a Cancún amb el meu pare. Sembla divertit. No t'ho creguis. Per què signes amb una P? Un error, suposo. Fem una llista de motius per viure. Divertit. No és fàcil D'acord, jo dic la música. parlar d'això. Fem una Jo, els llibres. llista de motius. No és fàcil L'olor del cafè al matí. parlar d'això. I les abraçades. És una llarga... Si no fos famós, encara seríem amics? Què em preguntes això? És clar que sí. Per què On ets? signes Fa dies que no dius res. amb M'estàs una preocupant. P? Aquell gat Això em costarà molt de dir-ho, però i per sóc en Benjamí, no en Benedict. ha sigut un gat real. Tinc Què? una M'has estat enganyant història tot aquest temps? No m'ho puc explicar-te sobre aquell Ho gat. sento, no volia fer-te mal. Què? Tinc una història per explicar-te sobre la Delmira i en He Benedict Woodward. enganyat tot. No és fàcil Explica-me-la. parlar d'això. M'estimes? Molt. Punt. I Molt. tu? I tu? Vaig dir aquí.
més del que et penses. No és fàcil parlar d'això.